Bones. Però sé que no hi vas participar, un poc més, segon partit consecutiu de setmana, i jo no sé de quina sensació que tinc. Bueno, quan es pot guanyar no hi ha que perdre i hem sumat un altre punt i ja l'equip ja està pensant en el partit del diumenge a Badalona per tornar a sumar els tres punts. Un partit complicat, no? Trobat amb un equip molt... Bueno, és qui més ho faig aconseguir, no? Sí, la veritat que és un equip molt fort defensivament, la veritat que ens ha posat les coses molt difícils, no trobàvem la manera de crear-li perill, però bueno, hem sumat un punt i el que dic, quan no es pot guanyar hem de sumar i ja pensant en el diumenge, en el partit del diumenge. Partit especial per tu, no? Sí, sí, la veritat que sí, ha sigut un partit especial el meu ex-equip i la veritat que ara li desitjo el millor per el que queda de Lliga i ara seguir treballant. Quina dotura té els dos partits sense guanyar? Consecutiu, cosa que crida un poc d'atenció. Bueno, això diu que guanyar partits tampoc és tan fàcil. La veritat que el Sabadell, la veritat avui, que ha demostrat que és un equip que defensivament és molt fort i ja, bueno, ara pensar amb el Badalona, que és el que importa ara mateix. Quina llàstima no ho ha pogut dedicar-se a la victòria del Ferran. Pues sí, la veritat que teníem ganes de dedicar-li la victòria, però bueno, estem convençuts ja l'equip que el diumenge a Badalona li dedicarem la victòria.